Hola, molt bona tarda i benvinguts aquí un dia més a La Furgó. Una entrevista que avui em fa moltíssima il·lusió perquè, pels que encara no ho sàpiguen, avui és el Dia Mundial de la Croqueta i jo, que m'encanten les croquetes, no podria perdre l'oportunitat de dedicar-li una furgó en aquest menjar que jo crec que ens agrada pràcticament a tothom. Llavors, sóc al Mercat Central de Tarragona i aquí al costat m'acompanya l'Oriol Ribot, que és el propietari de la Can Saladeria Albert Ribot, que és una de les parades del mercat. Oriol, a la parada teniu moltes coses, és una cansaladeria, però sobretot avui venim a parlar de les croquetes. Teniu croquetes aquí? Sí, tenim unes quantes varietats de croquetes, sí. Quines varietats teniu? M'has comentat que teniu a part moltes receptes, també. Sí, nosaltres actualment disposem de 52 receptes de croqueta. Fem totes les clàssiques, sempre amb bon producte. Tenim de pernil ibèric, del pollastre del brou, de botifarra negra, de sobrassada, però després sempre tenim també receptes més atrevides com de pop a la gallega, de secret ibèric, d'espàrrec verd amb tomàquet sec, que és la que avui hem portat com a croqueta especial del dia. Llavors anem treballant sempre buscant la croqueta clàssica junt amb la croqueta més gourmet. Més de 50 receptes de croquetes, però clar, aquí a la parada no podeu tenir-les cada dia totes. No, clar, el que fem nosaltres és sempre rotem les croquetes i cada dia n'hi ha varietats diferents, n'hi ha algunes que sempre estan, com la de pernil o això, no sé què s'acabin, i després les altres van rotant. Sempre n'hi ha de 6 a 8 varietats al mostrador i les canviem cada dia. I, clar, pel mercat passa moltíssima gent tots els dies. Quina creus que és la croqueta que a la gent més li agrada? Doncs, a veure, les clàssiques són les que més es venen, amb diferència de les que tenim així una mica més diferents. La de pop a la gallega és una de les que crida molt l'atenció i que la gent agafa molt i que acostuma a repetir molt. I d'on sorgeix aquesta idea, no?, d'anar més enllà de les croquetes clàssiques i oferir, doncs, a la gent del mercat croquetes de sabors diferents, sorprenents, segurament. Bé, al final nosaltres som una parada que tenim molt de producte, tenim molta varietat de producte, llavors això no és problema. La croqueta és un tipus de recepta que permet molta flexibilitat a l'hora de fer-la i et permet experimentar, perquè al final la base és una bechamel, que és una cosa neutra, va rebossada, que el pa és una altra cosa neutra, llavors li pots posar el que vulguis, et pots posar creatiu. Qualsevol croqueta pot funcionar sempre que ho facis amb producte de qualitat i ho facis amb les proporcions adequades. A part, la croqueta és aquell menjar, no?, que es fa a totes les cases, a totes les cases es fa diferent i mai aconseguiràs fer la croqueta igual que la feia la teva àvia, no? No sé si la teva àvia o el teu avi feien croquetes i heu intentat recuperar aquelles receptes. Clar, els avis de tothom feien croquetes, de fet, com les grans receptes actuals que ara s'han transformat en una cosa gourmet o en una cosa d'avantguàrdia, diguem, venen dels nostres avis, de quan els nostres avis tenien a la nevera un munt de coses que no sabien què fer, que havien fet caldo per tota la família, que eren un munt a casa, i deien, jo això no ho puc tirar perquè no m'ho puc permetre tirar. I feien croquetes. Clar, la croqueta és menjar d'aprofitament, com els canelons, com totes aquestes coses, i amb el temps, doncs, per sort tenim una sèrie de comoditats que els nostres avis no tenien i s'ha convertit en un plat que va més enllà. Llavors és aquí on entra el factor d'utilitzar productes que no són habituals o que no eren habituals en les croquetes actuals. Quin és, creus, el secret per fer una croqueta d'aquelles que te la menges i dius, buah, està boníssima, és allò que es desfà pràcticament a la boca? Jo crec que un secret molt, molt, molt important i també molt, molt obvi és utilitzar molt bon producte. Si tu utilitzes producte casolà, utilitzes producte fresc, el gust es nota sempre. Utilitzar quantitat, perquè tots coneixem les croquetes de grans cadenes i això, que són totes croquetes de bechamel. La de pernil és de bechamel, la de pollastre és de bechamel. Clar, és important que tingui la quantitat de producte i sàpigues de què és, que la obris i diguis, vale, aquesta croqueta és de sobrassada perquè és de color vermell. Això és molt important. I després cuinar-ho a poc a poc, cuidar la cremositat, no passar al punt del foc, que sigui poquet a poc. Les coses poquet a poc sempre surten millor. I amb amor, no? Això que diuen que la cuina s'ha de fer amb carinyo, amb amor. Jo sempre dic el mateix, amb amor i sobrassada. I una altra cosa que hi ha aquí a la parada d'Albert Ribot és que aquí al costadet, no?, també és vostre, hi ha literalment una cosa que es diu entrepeneria, que es diu a Caixalades. I a mi em va cridar molt l'atenció un dia que vaig passar pel mercat i vaig veure que teniu entrepà de croquetes. Com és això? Bé, a Caixalades és la zona degustació de la parada Albert Ribot. És un projecte que neix intentant portar, com dèiem, la croqueta
al món gourmet, doncs en aquest cas amb els entrepans. Procurem fer entrepans que ningú s'atreveix a fer. I un dels entrepans que vam escollir per fer, dels més diferents que tenim, és la croqueta. És un entrepà que ha costat fer funcionar perquè el concepte d'entrepà de croquetes és una cosa molt pesada. I al final vam trobar la clau per fer-lo i que tingués sentit, i era fer la croqueta esclafada a la planxa, de forma que no n'hi ha tanta massa, no fa l'entrepà tan pesat, i queda una capa cruixent que és espectacular per combinar amb un munt de coses. Com ara la moda aquesta de les smash burgers portada a les croquetes. Exactament, no deix de ser un smash burger en comptes de carn, croquetes. Doncs ja ho sabeu, aquí a la parada de l'Albert Ribort teniu, bueno, moltíssims productes, però avui hem vingut a parlar de les croquetes, i teniu també aquest entrepà de croquetes que jo l'he provat i dono fe que està molt i molt bo. Moltíssimes gràcies a l'Oriol Ribot, que és el propietari d'aquesta parada, per venir amb nosaltres avui a parlar també de les croquetes, i bueno, tant de bo poguéssim provar aquestes més de 50 receptes que teniu, però haurem d'anar a poc a poc. Moltíssimes gràcies, Oriol, i nosaltres ens veiem demà a la propera Furgó. Adeu, bona tarda.